seguint en el tema de poder traspassar informació d'un lloc a l'altre, abans hem vist com importar, ara anem a veure com exportar. Per exemple, com exportar preguntes que tenim nosaltres en un curs, per poder-les aportar doncs, o bé a un altre curs o bé a passar-los a un altre company. Anem, com sempre ho fem des dels bancs de preguntes, per tant anirem a més, banc de preguntes. Aquí tenim els nostres bancs de preguntes que teníem fins a aquest moment, que tenim unes quantes preguntes que hem anat fent, i aquí dalt, on te posa preguntes, obrim i posar export. En aquest moment ens diu què volem exportar, en quin format. Si volem, per exemple, un format GIF o un format XML, són dos formats molt utilitzats i que van molt bé, qualsevol dels dos. Quines preguntes? Per defecte ens diu la categoria, que és tot el curs. Però si nosaltres només volem, per exemple, els de geografia, ens agafaríem només les preguntes de geografia, i inclou les categories, si volem la categoria, i el context. Normalment es deixa activat, o si volem que després ells ho puguin posar en un altre lloc, doncs ho desactivaríem. Exporta preguntes a un fitxer, i en aquest moment nosaltres se'ns ha descarregat aquí les preguntes que teníem fetes. Aquestes preguntes ens queden a la descàrrega i ens queden en un format amb força informació que nosaltres normalment no hi posem, com és el tipus de lletra i així. D'acord? El format que havíem fet nosaltres era més net, però aquest és complet. Aquest fitxer doncs, el podrem importar després, com hem fet en el fitxer anterior.